herald de la grandesa d'uns reis d'alta realesa i esplèndida majestat, que complint missió divina venen des de Palestina a obsequiar esta ciutat. Els camins dificultosos, els pobles avui deliciosos han corregut impacients per a premiar amb porfia i donar sana alegria als xics que són obedients. Igual que han fet bona ofrena guiats per la llum serena de l'estrela de Nadal, lo mateix que al nen diví han d'oferir per ací el seu riquíssim caudal. Portats per la mà de Déu, vencent tempestes de neu i reixius de fred hostil, demà a boqueta de nit han de fer del coll un crit de noble goig infantil. Mils de cartes dirigides seran molt ben acollides i amb tota seguretat, pues sempre els reis amb constància han vist que en el coll hi ha infància d'esperit fort i aplicat. Així esta terra jordiana els inspira la real gana de reblir-la de joiells i així es veuran afanyats per deixar-se descansats els seus africans camells. Mireu com brilla l'estrela en la nit que vos desvela, xiquets, de grata il·lusió. Tots els anys, plena de glòria, s'ha de repetir la història de l'eterna adoració. Per això jo, heralds de signe d'uns monarques clam benigne del més esplèndid comboi, dic amb veu que el goig es pleta. Demà, a la primera fosqueta, 3 reis apleguen al coll.